La granota tornadora! No puc entrar. Sí, he d'inventar-me alguna excusa. Ai, no! La mare ja no trobarà més excuses. Li ho diré i li demanaré perdó sincerament. Ja està clar. Si li parlo amb el cor a la mà, em perdonarà, segur. Ja estic ací! Ho sent, a partir d'avui estudiaré molt. No et perdoni i no et pense perdonar. A partir d'avui, quantes voltes m'has dit la mateixa frase? L'altre dia em vas prometre que estudiaries de valent, però no has fet res, ni el més mínim esforç. I a més, només em portes 0. Però s'ha acabat. Què t'has pensat? Eres un maleducat i estic més que farta del teu comportament irresponsable. No crec que podràs seguir com fins ara. S'ha acabat. M'ho has sentit? S'ha acabat. Ai, Doraemon. Ah, hola! Què? T'ha soltat un bon sermó, eh? Ha sigut molt cruel, s'ha passat. Jo li demano perdó amb humilitat i ella em castiga no poder eixir després de classe. Li has portat un altre 0? Digues, si no puc ni divertir-me un poc, es pot saber què em queda en la vida? Sembla que no res. Veritat? Escolta, Novita, si li demostres que t'esforces i estudies un poc més, la mare acabarà perdonant-te. Eres un ignorant. La mare no té pietat i no canviarà de parer. Ai, quina desgràcia! He nascut en una família molt exigent. Ja comencem. Només em queda una solució. Quina solució? Anar-me'n de casa. Ja ho sabia. Cada volta que se't compliquen les coses em vens amb la mateixa història. Esta vegada ho dic de veritat. Novita, vinga, deixa de perdre el temps pensant eixes fabades. Deixa'm, no puc continuar en un ambient tan asfixiant. Eres un desagraït. Damunt que la mare es preocupa per tu. Novita? Eh? Vaig a comprar. Posa't a estudiar i no et mogues de l'habitació. La veritat, a mi no m'ha semblat molt preocupada. Està decidit, m'escaparé de casa per a viure amb llibertat. I és una decisió irrevocable, saps? No tinc més remei. Així estic més tranquil, perquè amb la granota tornadora, tard o d'hora, i passe el que passe, Novita acabarà tornant a casa. A veure si aprèn la lliçó d'una vegada per totes. Molt bé, ja tinc el menjar, ja estic preparat per a tot. Bé, és el moment. Adéu, casa meva, adéu, pare i mare. Doraemon, gràcies per tot. No tornaré a aquesta casa mai més. No tornaré, passe el que passe. Li deu haver caigut al carter i és per a una casa que està a prop d'ací. Els portaré la carta. Ja està. La, somriure com el vent, com el vent, com el vent, la. Oh, perdona, Novita, tenia tanta pressa que t'has fet mal. No he arribat a atropellar-me i no m'ha fet gens de mal, eh? Mire, li ha caigut això. Ah, moltes gràcies. Espera la senyora Minamoto. Espera la mare de Shizuka i ja li ho donaré jo. Oh, no, és treball meu. No es preocupe, en ve de camí, adeu. Moltes gràcies. Primer jugaré un poc amb Shizuka i després ja pensaré on anar. Oh? Ei, senyora! Tinga, s'espera vostè. Vaja, moltes gràcies, Novita. Però ara no sé què fer. Té algun problema? Sí, li he demanat a Shizuka que anara a comprar a la verduleria, però m'he oblidat de donar-li el moneder. Per això anava corrents a buscar-la. Tranquil·la, senyora, que jo li el duré. Sí, t'ho agraïs moltíssim. Pren. No patisca, adeu. Moltes gràcies, Novita. Ah, Shizuka! Ui, què et passa, Novita? Pren.
despistada, me l'havia deixat. Gràcies, adeu. Ai, Shizuka està contenta i jo em sent molt feliç. Bé! Hola, Novita! Sí, ai, sense adonar-me n'he tornat a casa. Molt bé, aprofita que estàs així i entra cap a dins. Si tornes ara no passarà res i la mare no sabrà mai que has intentat fugir. Però què t'has cregut? No penso entrar. He decidit fugir de ma casa i res ni ningú em podrà detindre, saps? Adéu, adéu, mare i mare Doraemon. Gràcies per tot. Adéu! Pot fer el que vulga que acabarà tornant. D'acord, me n'aniré tan lluny d'eixa casa com siga possible. Me n'aniré lluny, me n'aniré lluny. Ai, sóc lliure, així que ara a berenar. Què menjaria primer? Ah! Espera! Ai, que algú para ese camió! Ai, crec que s'ha clavat per ací. Ai, la motxilla! Ai, la motxilla! Espera! Ai, la motxilla! Hola, Novita! Ai, he tornat una altra volta! Encara estàs a temps, vés-te'n a estudiar a la teua habitació i ta mare no sabrà res. He dit que m'escape i m'escape! Adéu! Si invertira totes eixes energies en l'estudi no trauria més que excel·lents. No sé què passa, que sempre torne a casa. Deu ser que no tinc talent ni per escapar-me. Novita, es pot saber què fas ací? Ja has fet els deures? Segur que passaria això. Ai, Novita, vinga, dona'm la pilota! Però què t'has cregut? Quina barra? Vine tu a per ella que me l'has tirada tu al cap. Com has dit? Damunt que et claves pel mig i es trenques la trajectòria? Bé, d'acord, així la teniu. Me'n vaig! I jo també! De pressa! No, sí que és cansat això d'escapar-se. Bonic! Va, no passa res, està nugat. Adéu, canalletxa! Ai, no és possible! Espereu! Espereu! Gegants, Novita! I ara quiets i parats! Novita, pegat a fugir! Hola, Novita. Mare! Ho lamento, mare. És que havia de fer una cosa i he sigut un moment. Tranquil, fill meu, no passa res. I perdona que t'hagi reganyat tant. Saps què? Si estudies un poc, després pots eixir a jugar amb els teus amics, d'acord? N'estàs segura? Ho dius de veritat? Clar que sí. Al carrer m'acabe de trobar amb la mare de Shizuka i amb la de Takeshi. Estic molt satisfeta de com t'has comportat, Novita. Les dos diuen meravelles de tu. Em sento molt orgullosa del meu fill. Ah, sí? Novita, què significa eixa motxilla? Sí, jo ves que... Ai, Doraemon està a punt de descobrir allò de la fuga. La fuga? Oh, digues, de quina fuga parles? Doraemon, això va de mal en pitjor. Què penses fer? Pegar a fugir!
volies fugir, eh? No pensava fugir de ningú. Mentida! I de les grosses! De la